de Socialisme a Palma hem estat al costat de les persones que estaven a l'atur. Els hem ajudat a formar-se i a trobar una ocupació. I també hem posat en marxa el Palau de Congressos, que fins ara ningú ho havia aconseguit, perquè ara retorni el que la societat ha invertit en ell. Gestionar el Palau de Congressos, tornar enrere una proposta d'adjudicació per la qual l'administració pública perdia més de 20 milions d'euros i perdia la propietat de l'hotel, va ser complicat, va ser dur. Després posar en marxa uns nous plecs que el que han aconseguit és que deixem de pagar per aquesta infraestructura i passem a cobrar una renda milionària que va a les arques públiques. A Palma Activa ara mateix tenen accés tant les persones que volen emprendre, joves emprenedors i emprenedores d'aquesta ciutat, com també aquelles persones que se volen formar i que volen trobar una feina. Durant aquests 2 darrers anys hi ha 24.000 persones més a Palma que estan treballant i 20.000 manco que estan a l'atur. Per tant, aquesta és una gran fita. Doncs una d'aquestes persones que havia estat seleccionada no per ocupar la feina, perquè encara no ho sabia, sinó simplement per fer una entrevista de feina, se va posar a plorar, se va emocionar, perquè deia que en 4 anys ningú, en tots els currículums que havia tirat, l'havia cridat per fer una sola entrevista. Gràcies, Batlle, per estar allà aquests 2 anys, per ser un Batlle a peu de carrer, per ser un Batlle normal i per ser bona persona, sobretot bona persona. Hem sigut, som i serem un govern de la gent, un govern dels que més ho necessiten, un govern que aposta pel turisme sostenible, un govern d'esquerres.